Em dic Eloi, tinc 12 anys i faig primer de l'ESO. Em va costar una mica canviar, però bueno, ja està. Tinc amics de la meva classe i més grans. La que més m'agrada, natació, perquè m'agrada nedar. M'agrada molt fer parkour i rapejar. Em dic Didac, tinc 18 anys i estic fent segon d'hoteleria perquè m'agrada la cuina i també m'agradaria treballar a la cuina d'algun restaurant o d'algun hospital per després poder ajudar a casa, a la família. També m'agrada jugar a futbol i soc fan del Leo Messi. Em dic Anna, tinc 30 anys i vinc a l'escola d'adults. Jo faig anglès i matemàtiques, i informàtica i transició a la vida adulta. Ens ensenyen a com portar una factura i com fer el menú d'una setmana quan estàs a casa sol. M'agrada molt fer bàsquet i porto 9 anys fent bàsquet. Em dic Fiona, tinc 21 anys, estic fent pràctiques de comercial, estic aprenent a també en públic. A mi m'agrada molt rebre les persones, que pugui ajudar-los. M'agraden els nens petits i fer-te concurs. Des del 1994, l'Escola de Vida Montserrat de CIT dona resposta socioeducativa, formativa i terapèutica a noies i nois adolescents, d'edats compreses entre els 12 i els 18 anys, amb capacitat intel·lectual límit i discapacitat intel·lectual lleugera. Aquí els nanos tenen una igualtat d'oportunitats davant el que és el procés de l'aprenentatge, per tots els suports que reben no només professionals, sinó també d'adaptació de materials, de ràtios més reduïdes a les aules, que són 8 o 10 alumnes. Penso que el que és més important és que aquests nois i noies es troben que formen part d'una comunitat. Doncs a mi m'agrada ballar i compartir, estar amb els meus amics i amigues. Durant la seva etapa d'educació secundària obligatòria, l'objectiu és oferir els suports i les eines necessàries per tal de potenciar les capacitats intel·lectuals, emocionals i socials dels alumnes, amb el treball d'un equip docent especialitzat en didàctiques adaptades. L'escola compta amb servei de menjador, cuina pròpia i menús elaborats per una dietista, a més d'un ampli ventall d'activitats extraescolars de caràcter cultural, esportiu i de lleure educatiu. La CIT ofereix programes de formació i inserció professional per la millora de les competències laborals i l'adquisició d'eines de creixement personal. Inclou coneixement de l'entorn, recerca de feina, tècniques de comunicació, matemàtiques aplicades i pràctiques en empreses. Compta també amb l'Escola d'Adults, destinada a incrementar la qualitat de vida de les persones ja adultes amb capacitat intel·lectual límit i persones amb dificultats d'aprenentatge, oferint diferents nivells de formació. Mira'm. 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 25 anys fent visibles les persones amb intel·ligència límit.